Això va començar ara fa 3 anys i va començar a través de l'Ansi Dodem, que és l'actual portaveu de la Fundació Vicenç Ferrer, i és el primer nen que va padrinar amb Vicenç Ferrer i per el qual va viure tota la vida amb el Vicenç i amb l'Anna. A resulta d'una altra ONG que jo estava col·laborant, el vaig conèixer i al final em va convidar, insistia que anés a l'Índia i al final hi vaig anar. Vaig anar a la Índia, vaig conèixer el que era la Fundació Vicenç Ferrer a la Índia i em va frapar tant que vaig tenir la necessitat de tornar a fer alguna cosa, de col·laborar amb alguna cosa amb l'associació i de tornar a repetir aquest viatge. Llavors aquí va ser on ens vam començar amb el boca a boca a reunir gent que tots ens venia de gust repetir aquesta aventura que jo havia fet, però això no era això encara, érem un grup d'amics. Vam anar a l'Índia, vam fer un projecte que ens van deixar fer la Fundació, que va ser buscar padrins per comprar bicicletes per les nenes i els nens, però majoritàriament les nenes de l'Índia. Allà hi ha un problema de que quan les nenes viuen molt lluny de les escoles, estan massa rato de desplaçament i llavors, com no poden atendre les tasques de la casa, doncs els pares prefereixen que es quedin a casa i acaben les nenes no anant a l'escola. Llavors, amb la bicicleta és una manera d'assegurar-se que aquestes nenes podran anar. També escurcem el temps de desplaçament, amb els riscos que comporta que vagin sola per les carreteres. I bueno, hi ha un projecte de la Fundació que era buscar padrins per comprar bicicletes. I vam començar amb la broma de les bicicletes i al final vam acabar amb 300 bicicletes apadrinades. I vam anar a l'Índia a entregar aquestes bicicletes. Però això era un grup d'amics. I llavors, a la despedida d'aquest viatge, vam estar 10 dies, vam dir, ara què fem? Ara desmuntem el grup de WhatsApp i se'n va cadascú cap a casa seva. Com ens havia agradat tant i ens ho vam passar tan bé, doncs vam decidir donar-li una forma ja totalment legalitzar aquest grup d'amics, donar-li el nom d'Aixa i formalitzar en una ONG, donar la d'alta doncs, a la Generalitat, al Registre d'Entitats Jurídiques, a l'Ajuntament i tal, i aquí va néixer Aixa. Vull dir, Aixa va néixer a la Fundació Vicenç Ferrer a Nandambur, a l'Índia. Vam tenir uns bons padrins i Aixa que es va parir a l'Índia. Bueno, estem amb el primer, que vam tornar a repetir amb la Fundació Vicenç Ferrer, i ens van donar un projecte que era la reconstrucció d'un orfenat, bueno, participar a la reconstrucció d'un orfenat de Nandambur per nens de menys de 6 anys, que estava totalment derruït, s'havia de fer nou. Els nens, hi ha molts nens que els abandonen per temes econòmics, i és molt important tindre els orfenats perquè aquests nens que acaben abandonats tindran algun posto on quedar-se xuclugats i poder estar i diguem que mantindre i tindre'ls guardats. Llavors, a Nandambur es tenia que restaurar aquesta obra, aquest orfenat, i ens van donar una participació, 30.000 euros en concret, que és amb el que estem treballant des de l'any passat i aquest, per recaptar aquests 30.000 euros. De fet, aquest novembre tornem a anar a l'Índia a inaugurar-lo i bueno, fins al novembre tenim temps per fer els 30.000 euros. El maco d'Aixa, no? Com explicava el Jordi, és que tot va sorgir d'un viatge, no? Una mica improvisat, que vam anar allà a veure què es coïa, què podíem fer, què podíem ajudar, no? I que en definitiva ens hem convertit en un grup d'amics, no? I que totes les activitats que fem a dia d'avui són estar com una excusa per quedar, no? I no significa que perquè no vagis a un acte en concret o una activitat que fem, doncs que no siguis solidari o que diguis, ostres, estic fallant, no? Perquè tots tenim compromisos familiars, de treball, de feina, el que sigui. I en definitiva, estar quan per quedem fer les reunions per preparar un acte o alguna cosa que farem, estar, doncs quedem i fem un sopar, encara que sigui amb pa amb tomàquet, no? I és maco, no? Perquè, bueno, és una manera de mantenir un contacte amb un grup de gent una mica gran, però que ens hem fet amics amb el fons, no? Una família, i li diem entre nosaltres la família Aixa, no? I on aquí té cabuda tothom, que vulgui sobretot ajudar a fer projectes per poder ajudar i col·laborar amb casos benèfiques, no? Quan acabi aquest projecte que tenim ara que estem fent de l'orfenat, com som un grup heterogeni que som gent que té diverses opinions, doncs nosaltres farem una reunió extraordinària per definir quin serà el pròxim projecte, no? Ja tenim algunes idees, no? I aleshores el que farem
és simplement doncs, per votació de majoria el que ens pugui agradar més. No? Esdeveniments de sopars solidaris, festivals de ball amb la col·laboració d'escoles de ball de Terrassa, qualsevol cosa que se'ns ocorreixi dintre d'un marc que no estigui en contra amb el que és la nostra idea, la nostra línia, per recaptar diners i per poder tirar endavant això.